Aquesta és Christy Williamson. Ha passat quasi tot el segle XXI a la ciutat de Glasgow, però és de Yale. Yale és la segona illa més gran de Shetland, després de Mainland, com ells diuen. Aquí va aprendre a parlar la llengua de la gent de Yale i de la família de les Shetlands, els avis de part de pare i els cosins d'Scalloway de part de mare. Els pares eren de Shetland. El seu pare va ser pastor a Yale durant anys. Quan Christy va néixer, el seu pare ja havia estat 3 anys clergue laic a Yale. Ell era de Nesting i Christy recorda l'avi i l'àvia de Nesting, com els deia, que encara vivien a la casa on el pare de Christy va créixer i on encara treballen la terra a Newing, on havia nascut a la granja. El shetlandi que parlaven era avançat i a Christy li va agradar l'experiència de quedar-se vivint allà. No tenien electricitat. Només hi havia aigua freda a l'aixeta. Christy està content que ja ningú ha de viure així, però va ser una gran experiència. Havien altres cases en la família que la gent utilitzava a l'estiu, però ells vivien allà tot l'any. Christy té un poema que va escriure sobre aquella casa. Es diu Burns. The sun shone through the skylicht, and the lang cauld het stone bruised me taes with forgotten dreams. Ooh and feathers and body het kept that corner of hoose at me heart for being as cauld as the air. A hand, a pyjama'd arm, oh, get to the morning, pull socks onto itchy feet. Taysarks and jumpers is shocked on and wan, legs shiver into breaks. I pick up the dry pishing pot, creak me way out the door, and let me smucks grip every step to breakfast. The roof I slept beneath is gone. The lum'll never reek. But wherever I walk, the fire my grandfather set for me at the bottom of the stair, allow within me bones. Esta era la part de Nesting. La mare era de Scalloway, encara que de part de mare també hi havia arrels de Yale. El pare de la seva mare era de Yale Houston de Graveland a Warfield. Ella era una de 8, així que hi havia més veus de Scalloway en la vida de Christy i han continuat fent-li pessigolles a l'oïda des que els pares van anar a viure a Scalloway el 1999 a la casa on la mare de Christy va créixer. Christy viu a Glasgow des del 2001 i ha estat escrivint poesia shetlàndica des del 2003. Fa ara més de 20 anys, així que li està agafant el sentit. Va començar a escriure en la llengua shetlàntica perquè vivia fora, allà baix a Glasgow, i tenia aquesta veu natural en shetlàndic endins sense poder expressar. Només l'utilitzava si telefonava als pares o si ell pujava o ells baixaven. El seu germà viu a Edimburg i a Glasgow hi ha altres shetlanders que veu, com Chris Stout, amb qui es veuen de tant en tant i fan una xerradeta. What does the mark of Glasgow? Anytime I came to Glasgow, it was too big for me brain to cope with, I think. Bless thee, boy. I bumped into Freya not that long ago. Oh boy. Yeah. And she's on the South side, I She's out on the south side, yeah. And I think there's a contingent in that part of the world as well. Yeah. I'm still kind of figuring that. Yeah, I didn't ken the South side very well. Sometimes I venture down and you kind of run back to the west. I get lost down there. I didn't quite understand it, but yeah. I'm been out a lot more this year with the bookshop, so
But I think the nosebleeds have kind of stopped. Yeah, that's hit. Yeah. I like the why of it. I like the why of it. Però aquesta vida lingüística diària no es podia materialitzar, així que la pressió va crear la necessitat de la poesia. Ara, pel que fa a publicar i recitar, té molta sort de ser part d'una generació que l'inclou. Té uns referents en literatura xetlàndica excepcionals, com Robert Allen Jameson i Christine De Luca, que han fet de la literatura i la poesia xetlàndica una part vital de la vida literària a Escòcia i més enllà. Ells ara connecten amb el gran treball d'escriptors xetlàndics com John Graham, T.A. Robertson o Vageland, Stella Sutherland, Billy Tate, Rhoda Butler, una història real i enriquidora d'utilitzar aquesta forma de parlar que ha evolucionat al llarg dels segles a la posició única de les Shetlands, entre Escòcia i Noruega i entre les terres baixes com la gent de l'Àrtic les denomina. Aquesta poesia que ha fet, increïblement, l'ha portat més enllà de la vora del riu Clyde. Va fer la primera lectura fora d'Escòcia l'any 2011, no lluny, a Grasmere, Cumbria. Des de llavors ha portat la seva poesia a Nova York, Nicaragua, Algarve, on va participar en un projecte amb Christine De Luca que celebrava la poesia de Fernando Pessoa i a una altra illa, Aruba, al sud del Carib, on es va donar de l'herència lingüística única que té. Ha estat i encara ho és una aventura i és important sempre estar obert a tot el que passa a l'ample món. No menys important però necessari és recordar que, com ell, aquesta poesia que ha obert moltes portes a tot el món ve de Yale.